Artesania, música i activitats nadalenques a la segona edició de la Fira de Nadal de Riells i Viabrea. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest cap de setmana, Riells i Viabrea ha celebrat la segona edició de la Fira de Nadal. L'activitat, organitzada per l'Ajuntament, s'ha dut a terme a la plaça de la Vila. El tret de sortida de la fira es va donar divendres amb la xocolatada infantil a càrrec de l'AMPA de l'Escola El Bruc. Els nens i nenes, acompanyats de la batucada dels batecs del Montseny, han anat a buscar el tió i l'han portat fins a la plaça. La primera jornada de la fira ha conclòs amb una nevada artificial, l'encesa de llums de Nadal i un concert nadalenc a càrrec de l'Escola de Música Güell. Durant els 3 dies que ha durat la fira, la plaça de la Vila també ha comptat amb una pista de gel, un minigolf i una fira d'artesania on els visitants han pogut trobar tota mena de productes artesans, tèxtils, alimentaris i nadalencs. Nosaltres considerem que és un èxit radical, que aquesta fira ja no té ara aturador, perquè la veritat és que ha quedat més que demostrat per l'afluència de gent. Però clar, també s'ha de dir que nosaltres hi hem apostat molt seriosament. O sigui, la veritat és que aquí hi ha hagut moltes innovacions de cop, i hem fet, jo crec, un pas de gegant cap a ser una fira de referència de l'entorn. Consolidar el que hi ha, petits retocs amb coses que considerem que poden ser millorables i pel demés, senzillament, creuar els dits que ens acompanyi el temps, perquè ha quedat més que demostrat que quan el temps ens acompanya i quan el que s'ofereix té una dinàmica i una qualitat dignes, doncs la gent respon. De la jornada de dissabte destaca el taller familiar d'iniciació als correfocs, una activitat amb pirotècnia a càrrec de la colla de diables Les Vírboles per aprendre de forma segura a participar en un correfoc. Un altre dels tallers que s'ha organitzat és el taller familiar de confecció d'arbres de Nadal de xocolata, una activitat pensada per als més llaminers i que ha fet les delícies de grans i petits. A la tarda la música també ha estat present. La coral de gospel de l'associació L'Impuls de Riells ha ofert una actuació que ha congregat un bon nombre d'espectadors. Mentrestant, l'Atlètic Club Riells ha ofert vi calent a tots els assistents. Un cop acabada l'actuació, la colla de diables Les Vírboles de Riells i Viabrea, acompanyada de les espurnes de Sant Celoni, han omplert la plaça de la Vila de foc i pirotècnia, primer amb la realització d'un correfoc infantil i ball de bèsties de foc, i després amb una carretillada i espectacle de foc al carrer Nuova Fima i un espectacle de foc des de la façana de l'Ajuntament. La nit ha acabat amb un concert de l'Auseta Folk, un duet format per Joan Baró i Núria Garcia, que han presentat a Riells Natalis un repertori de cançons folk amb pinzellades nadalenques. Els joves també han tingut el seu espai a la fira. Diumenge al matí s'ha instal·lat al costat del pavelló municipal una zona de jocs amb rocòdrom, tirolina i molts altres jocs. Al matí s'ha organitzat un altre taller nadalenc, en aquest cas de confecció d'un tió de Nadal amb goma eva i nas de xupa-xup. La programació al matí ha culminat amb un concert d'Àlex Flores Duo i un tastet de diferents restaurants de Riells. Els beneficis dels tastets aniran destinats a una entitat benèfica. Hem d'agrair primer als tècnics, a la brigada,
a la Guàrdia Municipal d'aquest Ajuntament, perquè sense ells aquesta infraestructura hagués estat impossible. Vull agrair també a totes les entitats que han participat, vull agrair als patrocinadors que gràcies a ells també hem pogut portar aquesta pista de gel. Vull agrair també als restauradors, bars, restaurants d'aquest municipi que han donat solidàriament uns tasters que ara es posaran a la venda, que repartirà el Club Riells amb €1 i que aquests diners aniran a una causa benèfica. Estem molt contents. Aquesta segona edició està sent un èxit. Ben bé no sabem si és perquè hem posat una pista de gel com a novetat, perquè també hem posat unes figuretes noves que fan una il·luminació fantàstica. Realment a nivell de la ciutadania estem superagraïts perquè la veritat és que parlant amb els paradistes i amb les entitats i tal, estan molt contentes perquè, a veure, s'ha de dir tot, tenen bones vendes i això també és d'agrair. Fem poble, sabem que han vingut gent d'altres indrets d'aquí del voltant, per tant, creiem que no volem morir d'èxit, però sí que això és una segona edició i esperem una tercera. A la tarda s'han celebrat diferents activitats, un contacontes a la plaça, destinats als més petits de la casa, l'actuació de l'Esbar Jove de Gualba i el concert de North Cellos a la Casa del Poble. La programació d'enguany de la Fira de Nadal ha tancat amb un gran castell de focs artificials a càrrec de la colla de Diables les Vírboles. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.